Amb aquesta intensitat nevava l'any 1962. La nit del 24 de desembre, tot just ara fa 50 anys, va començar a nevar a Barcelona i a moltes ciutats de Catalunya. La nevada va durar 24 hores i en alguns indrets es van acumular més de 80 centímetres de neu. El dia de Nadal i el dia de Sant Esteve especialment, milers de catalans van sortir al carrer per fer fotografies, per filmar pel·lícula i sobretot per viure sensacions. Algunes d'aquestes sensacions les recordarem a partir d'ara. Va ser algo impressionant. Jo em vaig despertar i el que primer vaig notar és un silenci bestial. I vaig obrir la finestra i vaig veure una altra Barcelona, preciosa, increïble. Pues a la plaça de Catalunya, a mi la cosa que em va impressionar més va ser el silenci. Esclar, acostumada al soroll constant d'una ciutat, esclar, no hi havia tràfic, no, estava parat. I esclar, en plena plaça de Catalunya, amb tota gent esclar, jugant allà, i va ser com una festa també, no? La veritat és aquesta. Però la impressió és d'això, d'estar en un lloc com si hagués somiat aquella nit i em hagués despertat en un país que no era el meu, que no estava a casa. Jo em dic Neus perquè vaig néixer el 26 de desembre del 62. Hi havia un altre nom pensat a casa per mi, però hi va haver aquella nevada tan espectacular que la meva padrina va suggerir a la meva mare que era una cosa tan especial i tan bonica i que ella no havia vist mai nevar, ella havia vingut del sud, que per què no li posàvem a la nena Neus, no? Nieve y más nieve, una gran nevada, majestuosa y desafiante, fue cayendo sobre esta Barcelona que se preparaba alegre y bulliciosa para recibir la Navidad, hasta convertirla en una ciudad triste y silenciosa. Sus 50 millones de metros cuadrados fueron cubiertos por más de 25 millones de metros cúbicos de nieve, de los que 6 se posaban a lo largo de sus 800 kilómetros de calles con un espesor superior a los 60 centímetros. Els últims mesos de l'any 1962 són molt moguts també des del punt de vista meteorològic. Primer, les riuades de la tardor al Vallès i al Baix Llobregat i després la gran nevada que afecta diverses poblacions del país i de manera molt especial Barcelona. Tot i que al llarg de la història la capital catalana s'ha vist tenyida de blanc diverses vegades, la nevada del 62 és la més sonada. Primer per la intensitat, la més forta del segle XX, i després perquè els mitjans de comunicació i, sobretot, les càmeres de fotos i cinema domèstiques la converteixen en un autèntic fenomen mediàtic. Per acabar-ho d'adobar, la nevada cau en plenes festes nadalenques.